Doncs ara li toca el torn a l'abella trapella. De quin color són les abelles? Són de color groc i de color negre. Jo no tinc el color groc, però no passa res. Agafaré color blau i agafaré el color negre. Us sembla bé? Comencem. A veure. Faré primer el cap de l'abella, el cos de l'abella, les ales... Ai, se m'han oblidat les antenes, que les abelles tenen antenes. Les antenes i les potetes. Vale, molt bé. Les abelles hem dit que són de dos colors. Tenen com unes ratlles així. Doncs faré de color blau i de color negre. Pintaré el cap, li faré un ull, que no sé si es veurà, bueno, una miqueta, no? I les ales, així, amb línies. Així. Molt bé, què us sembla? Ha quedat una abella molt moderna, no?